Una cinquantena d'artistes, activistes culturals i entitats del Moianès vol que l'antic complex industrial de les Faixes, amb 3.000 metres quadrats d'espai útil a Moià, torni a ser productiu. La seva idea és que les Faixes, com es coneix popularment la fàbrica de Moià, sigui un nou espai per generar cultura. El Moianès ha patit una manca de suport a la cultura contemporània, sobretot els últims anys, amb motiu del dèficit econòmic que tenia l'Ajuntament. És una comarca que té una riquesa cultural enorme, d'on han nascut artistes i iniciatives molt potents, que té espais a cada poble i iniciatives a cada poble que són potents, però que té la manca, aquesta mancança, que és la que hem assenyalat nosaltres, o assenyalem amb aquesta proposta, d'un espai que teixeixi tot aquest dinamisme, no? El nou col·lectiu Moianès Cultura s'ha proposat convertir tot l'antic complex fabril de les Faixes de Moià en un gran centre cultural. La proposta contemplaria un espai escènic, un altre de musical, espais de formació, una sala d'exposicions, així com també una plaça oberta i un bar. Som bolets, no som persones que estem treballant en un taller, sinó que som persones que estem incidint en la dinàmica cultural i educativa, també. I és una de les coses que també volem, aquí a l'Espai i les Faixes, crear aquesta xarxa on la nostra presència com a professionals culturals doncs sigui també que pugui incidir en la política cultural i educativa de la comarca. Segons el col·lectiu, l'Ajuntament, malgrat que encara no s'hi ha volgut pronunciar, veu amb bons ulls la iniciativa. A través d'un procés participatiu, el col·lectiu ha elaborat una proposta de complex cultural que esperen que es pugui materialitzar per fases. Són 3.000 metres quadrats, que no, hi ha una part que ja es va rehabilitar fa temps des de la part per part de l'Ajuntament i és una part que ja es fa servir encara que es fa servir d'una manera una mica així. Llavors tenim tota una part annexa que sumen tot plegat uns 3.000 metres quadrats entre el que és la zona edificada i voltants, que nosaltres aquí és el que proposem realment rehabilitar i adjuntar tot en un sol espai, tot plegat. En aquesta zona el que volem és que hi hagi, sobretot volem pensar que es faci per fases, perquè es pugui anar adaptant a la realitat de cada moment. I en aquest espai ens agradaria que hi hagués primer una zona de bar, però no bar com entès com a zona només de bar, sinó espai cultural també, que estigui annexat a el que seria una plaça pública, un fòrum, on també s'hi puguin realitzar activitats. Més endavant ens agradaria també que hi hagi aquesta sala d'exposicions tan reivindicada per tots nosaltres, que pot ser una sala gran ja on ja es puguin fotre exposicions de gran format. Després ja arreglaríem en una següent fase la part del coworking i zona de treball per artistes i finalment ens agradaria arreglar la sala gran, que és un lloc per fer espectacles de gran format. De moment, el col·lectiu ha presentat la proposta a tota la ciutadania i també els diferents grups polítics del consistori. Amb tot, no tenen cap calendari previst ni tampoc saben quina inversió necessitarien per poder fer realitat tot el projecte.